Creem un nou projecte personal, encesa d'un LED amb sensor, on el sensor d'ultrasons serà l'encarregat d'encendre el LED quan detecte la presència d'algun objecte. Utilitzarem els components Arduino U, LED, resistència, sensors i cables. Establim una variable nova anomenada distància, que recollirà en centímetres la distància entre el sensor i l'objecte que detecta. En aquest cas, el sensor es troba connectat als pins 6 i 7. Creem una condició lògica on en el cas de que la variable distància siga menor o igual a 30 centímetres, el pin 11 es mantindrà activat, i en el cas de que la distància siga major, es desactive. Pugem la informació a la placa. Podem observar quan el sensor rep una presència davant d'ell inferior a 30 centímetres, el LED s'activa.